Un triangle té dos costats de 20 centímetres i un de 8 centímetres. A. De quin tipus de triangle es tracta? Es tracta d'un triangle isòsceles perquè té dos costats iguals i un desigual. B. Calcula l'altura. Tenim que partir primer el triangle i la base, en lloc de ser 8, és la meitat, que són 4. La hipotenusa seguint sent 20 i l'altura la tenim que averiguar. Primer fiquem la fórmula del teorema de Pitàgores. A al quadrat és igual a B al quadrat més C al quadrat. I ara substituïm els números. 20 al quadrat igual a 4 al quadrat més C al quadrat. I C al quadrat és l'altura. 20 al quadrat són 400 i 4 al quadrat 7 més C al quadrat. Ara tenim que restar 400 menys 16 i és igual a C al quadrat. C és igual a més menys la arrel quadrada de 384, que dona 19,59. Per tant, l'altura és 19,59 centímetres. C. Calcula el perímetre. El perímetre se calcula sumant tots els costats. 20 més 20 més 8 són 48 centímetres. D. Calcula l'àrea. Primer tenim que ficar la fórmula, que és base per altura entre 2. La base, que són 4, per 19,59, que era el que ens havia donat abans, entre 2. I dona 78,36. Entre 2, l'àrea és 39,18 centímetres.